El ball es diu So Damn Good, que vol dir bo de collons, més o menys, eh? I la cançó es diu So Good i és de la Kimberly Dunn. Té 64 temps i un restart, vale? Comencem. Amb el peu dret fem un rockstep, fem rockstep, i ara amb el peu dret fem un altre rockstep, però donant mitja volta, rockstep, i amb el peu dret un slow coaster step, coaster step, i una pausa. Repetim això i fem rockstep, rockstep, coaster step. Ara fem exactament el mateix amb l'esquerra, no us moveu, no. El mateix amb l'esquerra, fem rockstep, rockstep, coaster step. Ja en tenim 16, anem a fer-los, ja fem rockstep, rockstep, coaster step, rockstep, rockstep, coaster step. Val. Anem a fer dos jazzbox de 3 temps. Amb la dreta fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, i ara fem tom al costat, tom davant, 7 i 8. Vale? Repetim això i fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fiquem-ne 8 més i ho farem tot. Ara, tal com estem, fem dos swivels a la dreta, swivels, 2, 3, 4, i ara fem taló esquerra, taló dret, fem un flick amb l'esquerra durant un quart de volta a l'esquerra, flick, i stop. Poseu-vos-hi sobre, de l'esquerra. O sigui que hem fet, des dels jazzbox hem fet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, taló, taló, flick, stop. Ja hem fet tot. Amb la dreta fem rockstep, rockstep, coaster step, rockstep, rockstep, coaster step. Saltem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, swivels, 2, 3, 4, taló, taló, flick, stop. Ara, dos hook combinations, dreta, esquerra. Fem taló, hook, taló, allò, taló, hook, taló, allò. Bueno, taló no, patada, eh? Una vegada. Patada, hook, patada, allò, patada, hook, patada, allò. Fiquem-ne 8 més. Anem a fer un bàsic a la dreta amb un cross. Anem a fer bàsic, 2, 3, cross, i ara un scissor step i una pausa. Scissor step, pausa. Vale? Fem una altra vegada des del hook combination, fem patada, hook, patada, lloc, patada, hook, patada, lloc, bàsic, 2, 3, cross, scissor step. Fem des del principi, en queden 16 i s'ha acabat, eh? Des del principi fem rock, step, coaster, step, rock, step, coaster, step, jazzbox. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, swivels, 2, 3, 4, taló, taló, flick, stomp, patada, hook, patada, lloc, patada, hook, patada, lloc, bàsic, 2, 3, cross, 6, or, step. Des d'aquí, anem a fer 4 vegades top strat, punta baixa, i girarem sempre. La primera vegada només un quart de volta. Amb l'esquerra girem cap a la dreta, eh? Punta a l'esquerra, baixem un quart de volta, i ara 3 més, donant mitges voltes a la dreta tota l'estona. Punta baixa, punta baixa, punta baixa. Vale? Repetim això. Havíem fet 6 o 7. Pausa. I amb l'esquerra fem punta baixa, punta baixa, punta baixa, punta baixa. Molt bé. Hem canviat de paret, eh? Fem una altra vegada i acabem el ball. 6 o 7. Aquí estàvem i fèiem punta en quart, punta mitja, punta mitja, punta mitja. Aquests. Amb l'esquerra, un rocking chair. Rock davant, rock darrere. Fem rock, step, rock, step. I amb l'esquerra un jazzbox amb un scarf. Jazzbox, 2, 3, scarf. S'ha acabat el ball. Vale? Hem a fer tota la vegada des del 6 or step. Estem 6 or step i fem punta en quart, punta mitja, punta mitja, punta mitja. Rock, step, jazzbox, 2, 3, scarf. Vinga, fem-ho tot sencer. Veniu cap aquí. Des del principi fem rock, step, coaster, step, rock, step, rock, step, coaster. Saltem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, stomp, stomp, swivels, 2, 3, 4, taló, taló, flick, stomp, patada, hook, patada, lloc, patada, hook, patada, lloc, bàsic, 2, 3, cross, 6, or, step, punta en quart, punta mitja, punta mitja, punta mitja, rock, step, jazzbox, 2, 3, cap, s'ha acabat. Què t'anava a dir? Té un restart just a la meitat de la novena paret, en el temps 32. Perquè no tingueu que estar comptant parets, la novena paret és la que ve després de la vuitena, això passa sempre, eh? Però a la vuitena us en donareu compte que esteu començant el ball aquí, no? I la noia no canta, la Kimberly Dunn no canta, només sentiu música. Quan això passi és la vuitena. Acabareu la vuitena i començarem la novena aquí, no? I la Kimberly Dunn no canta tampoc. I llavors tu comences els 32 temps també només amb música, sense que la noia canti, i quan arribes al 32 comença a cantar. Aleshores hem de començar el ball una altra vegada des de primer temps, no? Quan passa això? Pues passa just després del temps 32. El 32 quin és? Veiem, aquest és 29, 30, 31, 32. Aquest és el 32. Aquí començaríem un altre cop, però no ens convé gens
canviar de paret. Aleshores el que farem és aquest 31 que fem el quart de volta amb el flick, no fem el quart de volta, farem 29, 30, 31, 32 i comencem el ball a la paret que toca, vale? De seguida, va, i rock, rock, coaster step, rock, rock, coaster step, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, som, 6, 2, 3, 4, rota, rock, flick, stop, patada, hook, patada, lloc, patada, hook, patada, lloc, pas, 2, 3, cross, 5, 2, step, punta quart, punta mitja, punta mitja, punta mitja, rock, step, rock, step, jazz, rock, step, comencem, rock, rock, coaster step, rock, rock, coaster, step, step, 1, 2, 3, 4, 5, 6, stomp, stomp, 6, 2, 3, 4, taró, taró, pic, stomp, patada, hook, patada, lloc, patada, hook, patada, lloc, pas, 2, 3, cross, 6, 2, step, punta quart, punta mitja, punta mitja, punta mitja, rock, rock, ja, 2, 3, pa. Vanessa. La Vanessa, la Vanessa. Sí, sí, step, i rock, rock, coaster, step, rock, rock, coaster, step. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, mitja, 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 rock, rock, dance, one step. Vuitena, que no canta. Tot és normal. I aquesta és la nou, que farem el tall. Preparats? 1, 2, 3, comencem.